A vegades, quan treballem o quan estem en el treball, sobretot en l'àmbit sanitari, podem veure com venen persones, no, que podríem dir que són persones trans. Si ens ve una persona que té una imatge corporal i en el seu DNI no concorda o en la seva targeta sanitària, l'ideal sempre és preguntar si el nom que apareix, per exemple, és amb el nom que s'identifica o bé amb quins pronoms vol que ser tractada la persona. La idea seria fer com unes sessions formatives o de sensibilització, per una banda, als personal de gestió i servei i per altra, a el que seria el personal sanitari, per tenir conceptes bàsics, no? Sensibilització sobre el tema i donar eines per com fer un tracte respectuós cap a aquestes persones. La idea és començar amb aquests, que siguin dos o tres centres pilots, i a poc a poc anar instaurant-ho per tot el territori català. A les persones que tenen un cos no normatiu, a vegades els costa arribar al metge i fer-se segons quines proves. I saber que hi ha un lloc on et tractaran bé, sense tindre que estar pensant a veure com anirà la cosa, doncs és molt interessant.